que es la de la CUP per incloure clàusules socials en els plecs de condicions per l'adjudicació de serveis externalitzats durant el mandat 15-19. Té la paraula a la senyora Gibert. Val, d'acord, doncs serem molt breus en consideració amb tots plegats. Un segon, que tenia aquí. Bé, presentem aquesta moció amb la voluntat d'aprofundir en el camí iniciat arrel d'una moció d'Iniciativa Catalunya Verds l'any 2014 i veient doncs, que és possible, efectivament, i que s'ha fet bona feina. En aquesta ocasió també doncs, volem donar gràcies a la gerent per tota la informació que ens ha facilitat i el seguiment doncs, de les clàusules implementades. I doncs que sota el criteri aquest d'exemplaritat que nosaltres pensem que les administracions han d'ostentar, doncs s'han aplicat criteris socials, però pensem doncs, que l'espectre es pot ampliar una mica més. Veient, doncs, per tant, lo fructíferes d'algunes experiències que a més hem encapçalat com a administració, proposem uns acords que són senzills però són una mica més ambiciosos. En aquests acords, bàsicament, estem en la consolidació d'aquestes clàusules, proposem ampliar-les a totes les licitacions, així com crear una comissió de seguiment d'aquestes clàusules socials, que com us diem, nosaltres les mirem una perspectiva des d'un espectre una mica més ampli que només el de la inclusió o exclusió social o gent amb disfuncionalitats, diguéssim. Creem fer una comissió sobre la contractació pública, creem que hi hagi un ens en què les empreses que estan licitades o subcontractades directament per l'administració, els treballadors d'aquestes empreses puguin adreçar-se directament a l'Ajuntament fent valo d'aquesta responsabilitat i posar sobre la taula si alguna dels compromisos, diguéssim, laborals o hi ha algun tipus d'incompliment en matèria doncs, de salut laboral o de riscos laborals o en general de drets laborals. I finalment doncs, plantegem, així com a novetats diguéssim interessants i que per això enteníem que valia la pena de mantenir aquesta moció, és que s'informi les empreses que actualment presten serveis per l'Ajuntament ni que fossin diguéssim, les licitacions anteriors a la pròpia inclusió de clàusules socials.